Des de l'IACATAC us animem a participar el dia 10 de maig a la mobilització del personal PAS. Deixem de ser invisibles, fem un pas endavant. Des de les escoles de Sant Boi volem demanar la implementació de les borses d'interins i respecte a les nostres tasques. Un pas endavant. Des del PAS d'Igualada ens adherim a les reivindicacions de IACATAC. Fem un pas endavant. La conciliació i gaudiment d'assumptes personals i dels dies de vacances per antiguitat. Des de l'Institut Cats Blancs de Sant Boi Fem un pas endavant. Des de les escoles de l'Hospitalet de Llobregat que se'ns reconeguin les nostres tasques. Des de Sant Climent de Llobregat, fent un pas al davant. Des del PAS de l'Institut Rubio Llons de Sant Boi, lluitem per un augment de nivell i per les 35 hores, i pel teletreball, com no. Des de Martorell reivindiquem la implementació d'interines substitutes pactada. Deixem de ser invisibles, sol·licitem la dotació de personal pas suficient de cos subalter als centres de primària. Podem estar fent la feina de 2 persones. Des de l'Institut Josefina Castellví de Viladecans, necessitem concretar les nostres funcions. Des de les escoles de Gavà demanem assumptes propis. Deixem de ser invisibles, fem un pas endavant. Compliment de l'acord de ràtio d'alumnes del Centre per Treballador-Treballadora PAS. Som a l'Institut Mediterrània de Castelldefels i reclamem les 40 hores de formació dins l'horari laboral com totes les treballadores i treballadors de la Generalitat. Fem un pas endavant. Des de l'Institut Joaquim Rubiors, fem un pas endavant. Des de la IACATAC volem deixar de ser invisibles. Fem un pas endavant. Per uns serveis públics de qualitat. Us esperem el proper 10 de maig a la plaça Sant Jaume. Manifestació per reclamar els nostres drets. Vine!